Tot i que hi ha consciència dels problemes que afecten el Camp de Menorca, com ara la desaparició de les quotes lleteres o la insularitat, els ponents del Fòrum Illa del Rei coincidiren a destacar la importància del turisme rural per la viabilitat del sector. Tenemos 10 hectáreas plantadas de vides y creemos que es la combinación perfecta para mantener el campo y el futuro, es decir, combinar turismo y combinar agricultura. Crec que és una meravella el turisme rural per Menorca. Això donaria vida a la illa i arreglaria el camp. Per l'empresari Manel Adell, exconseller de la firma Desigual i propietari de 3 finques a Menorca, és necessària la implicació de tothom per posar en valor el caràcter singular de l'illa. La primera idea seria que la marca Menorca ha de ser un actiu per tots i han de treballar tots els jugadors perquè aquest actiu creixi. Des de la seva visió empresarial, Adell convida els productors a assumir el repte de sortir al món. A Menorca s'ha de sortir a la península i s'ha de sortir al món. Europa és el nostre mercat domèstic i, per tant, ho hem de veure així. El president de FACME, l'Associació Ramadera de Menorca, Pau Bosch, creu que és necessari un canvi de mentalitat per tirar endavant el camp. Com a mínim, els productes que produïm aquí, hi hagués un poc més d'implicació en temes sector turístic, que volgués consumir el producte, poguessin ser gairebé autosuficients en el que produïm. Els ponents coincidiren també a reclamar una major gestió d'un pla de desenvolupament rural.